Unitat 2. Expressió oral. El vocalisme i la lletra H. El vocalisme. Per començar, veurem una sèrie de casos on no es correspon la grafia de la vocal i la seva pronunciació. Així, d'acord amb la pronúncia estàndard del valencià, el pronom O es pronuncia de maneres diferents. En primer lloc, es pronuncia O quan va darrere del verb acabat en consonant o diftong decreixent. Mirar-ho, mireu-ho. Es pronuncia com U en contacte amb altra vocal. Li ho donarà, ho amaga. Es pronuncia eu quan va darrere d'un altre pronom que acaba en vocal elidida. Teu pregunte, meu dona. Finalment, es pronuncia eu o u davant de verb que comença per consonant. Eu comprèn, ho comprèn, eu llit, ho llit. Ara escolteu, llegiu i repetiu els enunciats següents. El que m'ha preguntat ho apuntaré a l'agenda. Em sembla tan avorrit que no puc llegir-ho. No ho compares tot amb la teua situació. Ho arreplegaràs avui? Se ho creu tot. Compreu-ho quan tingueu temps. Guarda-ho per a una ocasió especial. D'altra banda, la E inicial d'algunes paraules que comencen per M, N, S o EIX es pot pronunciar com a E o com a A. Fixeu-vos bé en les dues maneres de pronunciar les paraules següents. Espenta, encetar, envejós, eixugar, estendre, eixam, embrutar. O bé, espenta, encetar, envejós, eixugar, estendre, eixam, embrutar. De la mateixa manera, també es pot pronunciar com a E o com a A en altres casos en què la vocal E es troba en síl·laba pretònica. Altra vegada tenim dues maneres de pronunciar. Llençol, lleuger, lleganya, sencer, o bé, llençol, lleuger, lleganya, sencer. No és acceptable de cap manera la pronunciació de O com au en posició inicial. Fixeu-vos i repetiu correctament. Obert, ofegar, olor. I mai obert, ofegar o olor. Passem ara a la pronunciació de la lletra H. Com sabem, la H és una consonant muda, però en alguns casos, com les interjeccions o els estrangerismes no adaptats, es pronuncia aspirada. Així, en primer lloc, llegiu en veu alta les següents paraules. En aquests casos, la H sonarà aspirada. Ha, ha. Ehem. Harlem. Hippie. Hong Kong. En segon lloc, llegiu en veu alta aquestes paraules on la H serà muda. Són estrangerismes adaptats al valencià. Handicap.
handbol, hamster, ok. Finalment, llegiu en veu alta les paraules i fixeu-vos com pronunciem el grup CH. Domènec, Marc, Pitarc, Albuixec i Mai, Domènec, Marc, Pitarc o Albuixec. Fins ací, l'expressió oral de la unitat 2.